Liu Hu, 1912. La terra on vaig néixer, la que marca els nostres camins. A ells, que han de treballar-la de sol a sol, i a nosaltres, que els esperem a la casa. Però no és el camí que vull recórrer, ni el que els meus pares han disposat per a mi. Susun, 1921. L'esforç dels meus pares m'han portat a l'escola, la primera per a nosaltres. Allí, entre els llibres, descobrís que la ciència serà el meu camí. Universitat de Jiangxi, 1931. Any de revoltes. Nosaltres, els estudiants, hem après millor que ningú que mai guanyarem res que no lluitem. Amèrica. Al laboratori passe els millors anys de la meva vida, consagrada a descobrir tots els secrets del nucli de l'àtom. Allí sóc una més entre els meus col·legues. La nostra meta, comprovar si la paritat es conserva a les forces nuclears. Teníem raó, la paritat no sempre es conservava. Ni a la física ni a les nostres vides.